Aquest dissabte, Riudaura acull un dels concerts més destacats de l'estiu al municipi, el d'Aquí estan, veig una estrella. Aquests concerts van sorgir l'any 2006, arran del treball de recerca de músiques tradicionals de Josep Garcia. Aquest any es celebra la desena edició d'aquests concerts. I per saber com es celebrarà l'aniversari, tenim al plató de les notícies el mateix Josep Garcia, del grup de recerca folclòrica de la Garrotxa. Benvingut. Hola, moltes gràcies. Fa 10 anys que vas publicar el llibre d'Aquí estan, veig una estrella, cançons de tradició oral de Riudaura, i que és el llibre que va impulsar el primer concert dels d'Aquí estan, veig una estrella. I ara ja fa 10 anys que es van repetint els concerts any rere any. És una xifra que es diu molt ràpid, però que no sé si al principi te l'imaginaves. No. Això no estava pensat així. O sigui, l'any 2006, quan presentem el llibre, busquem una forma original de presentar el llibre, a part del format xerrada, conferència, i era fer un concert a la nit. Un concert que tenia l'atractiu i té l'atractiu, doncs, que no només és un concert a l'escenari, sinó que és en el conjunt de la plaça del Gambeto, i era un concert per presentar el llibre. I la nostra sorpresa, vaja, va ser quan ha passat el concert, doncs, des de l'Ajuntament, i llavors es va creure oportú, doncs, que fos un concert, doncs, que es fes cada any, i, com dius tu, hem arribat a la desena edició en aquest 2015. Desena edició, que es farà alguna activitat destacada o vindrà algun grup per celebrar els 10 anys? Bé, hem fet una mica, la idea ha sigut seguir l'estructura del concert de cada any. Sí que hem volgut triar, hauríem volgut més grups i més gent. Havíem parlat de fer com una mena de recopilatori dels 10 anys, però això econòmicament era molt inassumible. I llavors hem triat dues formacions convidades. Normalment hi ha una formació convidada, aquest any hem triat dues, que ens semblen molt emblemàtiques. Una és la formació Garrotxa Xina, la Criatura Verda, que ja varen participar en la primera edició del concert, tot i que no encara amb el nom de Criatura Verda, perquè no estaven formats, i l'altre és, doncs, tot un clàssic del folk català, com és en Jaume Arnella. Tant la Criatura Verda com en Jaume Arnella han estat ja dues edicions, en el d'Aquí estan, veig una estrella, d'aquests 10 anys, i tots dos serà la tercera vegada que els tenim a Riudaura, i una mica set la tria emblemàtica. Però el que més, doncs, és el format de concert dels que han vingut durant aquests anys, doncs és el mateix format de concert, sí. Aquests són uns concerts que s'han caracteritzat sempre per la participació de músics i cantadors del poble, i també es caracteritzen, que potser és una de les coses que els fa especials, que no és un concert tradicional del músic a l'escenari i el públic assentat a la cadira, sinó que l'escenari és molt més ampli que no un trosset de la plaça, no? Em sembla que el d'Aquí estan, veig una estrella no tindria sentit si no hi haguessin els cantadors. O sigui, és una proposta pensada perquè la gent de Riudaura, la gent que ens va cantar cançons durant la recerca, i alguns fills i alguns nets d'aquesta gent, doncs ens cantin les seves cançons. Llavors, una mica el d'Aquí estan, veig una estrella, és aquesta barreja de la versió musical que fa un grup amb la cançó de tradició oral cantada a capella, sense instruments i sense cap ajuda tècnica, no? Llavors, com dius tu, sí, una mica és tota la plaça del Gambeto el que és l'escenari, no? L'escenari és un escenari convencional, però són les finestres, són els balcons, és la font, és el pedrís de l'Ajuntament, el conjunt. Per tant, és un concert bastant únic, tant pels seus participants com pel seu marc, no? Un concert únic, com veiem amb imatges, que es toca també des dels balcons de les places, des de la mateixa plaça amb un escenari. Són molt diversos els escenaris i els llocs en els que els artistes es posen. Doncs això és el que podran veure i sentir els espectadors que s'acostin fins a Riudaura aquest dissabte a les 10 del vespre a la plaça del Gambeto, amb la proposta de concert de músiques de tradició oral. Moltes gràcies, Josep Garcia. A vosaltres.